Com et dius? Què? Com et dius? Per què ho vols saber? Ja he vingut 3 cops. Vull saber com et dius. Què té de mal? No res, noi. No té res de mal. Em dic Hannah. De què tenies por? I tu com et dius? Michael. Michael. O sigui que estic amb un Michael. Hannah. La idea de secret, segons Goethe, és fonamental en la literatura occidental. Es podria dir que la concepció del personatge en l'Odissea queda definida per persones que entenen informació concreta i que, per raons diverses, a vegades perverses, a vegades nobles, estan decidides a no revelar. No m'has explicat mai què estudies. Què estudio? A l'escola. Que aprens idiomes. Sí, Quins idiomes? llatí. Digue'm alguna cosa en llatí. Quo scalesti ruitis, aut cur dexteris aptantur enses conditi. És Horaci. És molt bonic. Vols sentir grec? Oimeni peon stroton oide pesedon, ego de que no totiseratai. És preciós. I tu com ho saps? Com ho saps si no en tens ni idea de què vol dir? I què estudies a alemany? Una obra de teatre. D'un escriptor que es diu Gotthold Ephraim Lessing. Et sona? L'obra es diu Emilia Galotti. La vols llegir? Prefereixo que me la llegeixis tu. Entesos? Acte 1, escena 1. Lloc, una habitació del príncep. El príncep. No en sé gaire. Segueix. Queixes. Res més que queixes. Per l'amor de Déu, que no hi ha res més a part de la feina. És increïble. Hi ha molta gent que ens té enveja. Ets molt bo, ho sabies? Fent què? Llegint. De què rius? No creia que fos bon res. Vigila! Passa-la! Va! Molt bé! Va! Sí! Molt bé!
Què fas? Què t'agafa? Per què has fet com si no em coneguessis? Ets tu que no m'has dit res! Has vist que era el primer vagó! Per què t'has assegut al segon? A tu què et sembla que feia? Per què et sembla que hi he pujat? Com vols que ho sàpiga?